Hola a tots, benvinguts a l'últim programa d'aquesta temporada. Mare meva, ja portem tres. I sembla que va ser ahir quan emetien el nostre primer programa i vam començar. Senyor, com passa el temps. Avui posem el broche final amb un convidat que ens encanta. Va saltar a la fama nacional amb les seves imitacions i paròdies al programa Sálvame. Però nosaltres, aquí a Catalunya, ja feia molt de temps que l'estimàvem. Parlo de l'actor Josep Ferrer. També tindrem un debat fantàstic per parlar de l'efecte vacances a la parella, perquè a l'estiu té dues cares. La cara A, que està molt bé, que és evident que resulta més fàcil enamorar-se, i la cara B, que no és tan maca, que la realitat és que també hi ha més separacions que mai. La música ens arriba amb la banda de rock de Clam, i per descomptat els nostres col·laboradors del cor ens ho explicaran tot, inclús el casament de l'any, del segle, del moment, com és el de Tamara Falcó i Íñigo Onieva. Així que gràcies per acompanyar-nos, perquè això comença ja. Redueix el temps d'espera amb l'aplicació Taxi Més. El nostre primer convidat d'avui i últim de la tercera temporada és molt estimat al nostre país. I a la que el van conèixer a la resta de la península, amb el programa Sálvame, es van enamorar. Que raro, escolta'm. Però la veritat és que ell ja portava molts anys a la televisió, perquè parlar de Josep Ferrer és parlar de la cubana, de vitamina N, de TNT, d'un munt de programes i d'un munt de coses que fa i que ha fet. Hola, Josep. Guapa, bona nit. Què tal? Encantat d'estar aquí. Jo, que tancar amb tu, rei. Eh? Que m'agrada molt tancar la temporada. Ah, clar, que tanqueu avui, és veritat. Sí. Quina pena. No, a veure, que necessitem estiu, també en fa falta, no? Home, sí. Sí, descansar. Tocar-te una mica la pera, sí, sí, va, de tant en tant, sí, va molt bé. Va molt bé, va molt bé. Sobretot per després tornar amb energia, amb ganes. Amb força. Al setembre tornes? Sí, al setembre. Si Déu vol, al setembre aquí estarem. A l'agost, sí, tranquil·lament. Com una reina. Sí, com una reina, al sol. Però aquí s'està molt bé, eh? Home. Jo, si em dieu d'estar l'estiu aquí, me'l passo aquí. Te'n portes aquí al llit. Fresquet, com una rosa, s'està molt bé. S'està molt bé, ara ho fem possible. Sí. Josep. Què tal? A veure, molt bé, fa un any i mig que vas estar aquí. Un any i mig? Un any i mig, ja. Mare de Déu, no posis l'antes i el després, no, a veure si hem canviat molt. Perdona, estàs més guapo que mai, sí? Tu. Sí? Bueno, sí. A veure. Sí, 52. Estàs fantàstic. Sí, bé. Estàs, oh. Oh, com estan dient. Oh, oh. A casa estem dient, és veritat, Marc, tens raó, clar, clar que sí. A veure, no, una etapa acabes de tancar. Sí. Sálvame. Sálvame. Sí, després de 2 anys i 4 mesos. Dos anys i escaig, sí, 2 anys i mig, quasi bé. No, no, 2 anys i 4 o 5 mesos, sí, sí, por ahí. Déu-n'hi-do. Sí. A veure, que ha sigut llarg, perquè moltes vegades les coses són curtetes. És curtet comparat amb el temps que està la Lídia, Lozano, la Gemma, que porten 14 anys. Perquè ells porten ja des del principi, clar. Però bueno, són 2 anys i... Però bueno, no, que està mal dit. Tu vas arribar per un res... Sí, vaig arribar... T'has quedat fins al final. Per un dia i m'he quedat fins al final. I a més li vaig dir al David Valdeperes, dic, escolta'm, jo vull estar l'últim dia, i diu, tranquil, que esteu tots. Que maco. Va ser xulo, sí, va estar bé. A veure, les coses és que està claríssim, vull dir, comencen i acaben, i per tant... Però jo penso que el Sálvame ha marcat molt a Telecinco i crec que ara se n'estan adonant que era un programa molt bàsic, molt, no, molt, no, no bàsic, de, o sigui, que era molt important, molt important dintre de la cadena. No? I que era bàsic que estigués. Exacte, no? Però bé, les coses s'acaben, doncs, i ja està, no? I t'has de buscar la vida. Jo penso que com a actor estic molt acostumat a començar projectes i acabar-los, i per tant... Inclús alguns que no són de tan llarga durada. Que estàs... Però tant. Que un està acostumat, encara i així, jo m'imagino que dona una miqueta de vertigen, no? De dir, sí, ai, clar, però jo forma part de la professió. Totalment. Jo, però... jo faig un anàlisi de quan estava abans de Sálvame, no? I dic, sí, ostres, dic, estic millor, o sigui, he acabat Sálvame, però estic millor que abans, sí. Per què? Perquè he estat treballant 2 anys i mig i, per tant, doncs tinc una miqueta de coixí, no? De coixí. Per anar fent, no?
I per tant... Però, això bueno, també dona tranquil·litat. Clar, sí que dona vertigen, eh? Un coixí econòmic, però... perquè dirà la gent, coixí de què? Doncs econòmic. Sí, perquè... sí coixí. Sí, aquest, i aquest, més el que nosaltres estem posant, aquest... goita. Estem plens de coixins. I el coixí econòmic que també dius, bueno, doncs... Perdona, i que et dona un marge per dir, sí, per dir no clar. He de patir tant. Totalment. Totalment. Sí. Jo sempre dic que prefereixo fer teatre sí. que televisió, però a final de mes prefereixo fer televisió. Sí, no... No, els números no són els mateixos, exacte, eh? Exacte. Ni molt menys. Ara estàs a Resbala, sí, al concurs. Al concurs. Què tal l'experiència? Bueno, ja, és que jo sóc molt mal concursant. Tu ets... Vull dir, però en quin sentit ets jo mal? Jo sóc molt caòtic, molt despistat, molt... Sí, sóc caòtic, no sóc un bon concursant. Sóc competitiu a nivell esport. Si vaig a nedar, per exemple, i tinc al costat una persona que neda molt bé, em va molt bé perquè aquell dia faig molt més motivat. Metres. Sí. Però després allò de concursar, adivinar paraules, i ara això, i ara... No és un programa d'actors, encara que, hi ha, que li diuen que van còmics i tal, és un programa sí, que has d'estar... Sí, perquè està ple de còmics, eh? Clar, però un còmic no té per què saber acertar, saps? Una paraula que empieza con H i acaba con O, i és una paraula de la jerga mèdica. Clar. I jo què sé, bueno, vull però dir... tots estan més o menys igual, no? Perquè clar... Però clar, tots molt... Jo ja m'estic excusant perquè així ho he fet malament. Sí. No, però tots porten molt de temps fent-ho. Sí, ja el Segura... es coneixen més o menys com va tot. Clar, el Segura, el Florentino i tal. Jo, de fet, també només vaig dos, eh? Vaig com a artista invitat o digue-li com vulguis. Convidat, sí, no sóc ja un fixe, val? I ho he fet dos dies, sí. Però bé, l'experiència... Què tal treballar amb un Segura, amb un Florentino... T'ho posen fàcil. Sí? Sí, la veritat és que... És molt important, això. El primer que em van dir, perquè clar, jo estava una mica despistat i nerviós, després jo sóc molt obert, però també tinc un punt de vergonya com tothom, i quan entres a un lloc on ja tots tenen el seu rol i es coneixen molt... I que a més a més el seu rol i que ja estan allà per casa... Clar, van sobrats, sí. Però molt bé, em van dir, tu tranquil, Josep, tu sigues tu mateix, i dic, si he de ser jo mateix, anem apanyats, per què? Clar, és que no tens cap personatge allà. No, allí vas de tu, és com ara aquí. Clar, dir... tal qual. Però tampoc ets tu. Ja. Jo aquí sóc jo, però no sóc jo, no sé si m'entens. Sí, home, com el soc... de casa, no. Vull dir, no és que vinga, estigui va, fent... anem a posar-nos com a clar, casa. Vull dir... Vinga, va, Josep, vull el Josep de casa, vinga, hòstia. Va. Mal, enfadat, enfadat, trist, disgustat. Sí. Què dius? Jo sóc còmic, bueno, còmic, intento ser còmic, però després sóc molt... Tinc els sí? meus, el meu món, sí. A veure... Em ratllo molt amb les coses, sí. Sóc molt patidor... Ostres... Tinc moltes manies, si et faig així, he de fer així... Sí? Sí, sóc un desastre. Ostres, doncs això és un patiment. Sí, és un... No, home, però a veure, tampoc ho porto clar, a estàs acostumat... Perquè estàs acostumat i ja dius, bueno, no passa res. Sí, mira, te dic un secret, això sí. No ho he dit a ningú, eh? Vinga. Jo he portat vaig portar uns calçotets el primer dia a Sálvame, no? Sí. Doncs aquests calçotets, clar, em van anar bé. I què vaig fer? Els he portat... Cada programa. Si fèiem, per exemple, a l'estiu jo feia l'última cena i el dia següent ja anava a Sálvame. Què feia a la nit? Es rentava l'hotel a mà... A l'hotel allà, a la banyera, i... la dutxa... Estan foradats. Dos anys i quatre mesos, els calçotets. Però això passa molt, eh? Però t'explico l'última putada que vaig fer, me cago en dena. L'últim dia vaig fer la maleta i tot i em vaig deixar el calçotet. I li vaig dir a la meva mare, sisplau, mama, m'has de fer un favor. Has d'anar a casa meva, has d'obrir l'armari, has de posar el calçotet i quan vegis el Sálvame has de posar el calçotet al costat. I ma mare em va fer la foto i diu... De que estava la mare i els calçotets. Tot controlat. Calvin Klein blau... Doncs jo ara he fet una publicitat. Sí, home, no. Calvin Klein blau, foradat, perquè ja estava destrossat. I sí, per on estaven tinc les unes foradets? Manies, mira. Per tot arreu. Per tot, home, dos anys i dos sis anys mes, i quatre mesos. Mare meva. Soc maniàtic, sí. O sigui, no sé què van costar els calçotets, però sí. els diners millor... Vaig dir, és que si no, invertir. Tenia por de dir, si no me'ls poso, em passarà alguna cosa. Me Resbala ja és una altra història. Ara he fet una gravació de no sé què, ja és una altra història, sí. Ja no. Però Sálvame... Aquells calçotets. Pavarotti, cada vegada que pujava un escenari, havia de buscar els claus i els tornells sí. i se'ls ficava a la butxaca. Cadascú té, escolta'm, la si seva, et funciona, sí. Doncs ja està. Jo estic segur que no me'ls hagués posat i ja hagués estat treballant dos anys i mig a Sálvame, no hagués passat res. Sí. Però és una por que et ve i dius... No, ara que pensa una cosa ja està. Sí, exacte. Però de Sálvame jo m'imagino que, perquè tens moltes experiències, has fet molts treballs, moltes coses, però ha sigut, tinc la sensació, la més heavy, la més impactant. Bueno, impactant en quin sentit... De moltes coses sí, molt fortes. Clar, tu has de fer humor en un programa que hi ha molts ingredients. Llavors, vull dir,
tu no estàs amb comedians, no? Ja. Vull dir, tu estàs en una companyia de teatre... El teatre fan, sí que fan molt teatre, però no són comedians. Clar, no són comedians, però són tan bons com els comedians sí. I assoleixen estar 4 hores, o de vegades 5 que ha durat el programa, que fent xou. A veure, sí, he sigut una mica... Jo estic acostumat a fer paròdies, una estoneta, però he tingut que estar allí 5 hores mantenint el tipus i de vegades doncs, he tingut que estar en perfil baix, callar, perquè doncs, estàvem parlant de coses... Bueno, doncs més sèries i que tu has d'estar amb un perfil baix i per tant crec que he après a mesurar-me a Sálvame, crec que és la paraula, he après a mesurar-me, no? Vull dir, ara sí, ara no, ara posa-la, ara no. Per tenir corda clar, per totes clar, les hores que demana un Sálvame. Sí, sí. Però això és molt important, eh? Sí, perquè a més jo sóc molt... Jo, clar, quan surto el que tinc ganes és de dibuixar el personatge. Ja. De dibuixar-lo, que la gent ja el tingui clar i després ja pugui estar callat. Però a vegades he sortit, bueno, va passar un dia que vaig sortir i es va morir una persona, no, qui, no sé qui era. Diu, Josep, és que s'acaba de morir tal. Llavors, clar, van estar una hora i mitja parlant d'aquesta persona i jo allà, si hagués sortit, o sigui, si no hagués sortit aquell moment, hagués sortit al cap d'un minut, ja no hagués sortit. Però com ja estava dins, com el Jordi ja diu, estar... el David sí. Valdeperas diu, doncs queda't, no? I no me'n recordo ara qui va ser, qui va morir, però... Esclar, llavors doncs, estaves allà i dius, ostres, què faig jo aquí ara? El teu personatge que pinta no allà. No pots opinar no. de segons De manera què. Frívola, ni molt clar, menys. Clar, exacte. Si hagués sigut amb la Carmen Sevilla, sí, perquè amb la Carmen Sevilla he tingut experiències, vaig treballar, bueno, vaig fer un programa amb el Manel Fuentes i ella va venir de col·laboradora, ai, que estava boníssima. Que tinc una foto amb ella i no la trobo. Ai! Ni aquí, ni allà, ni a Tarragona, ni a Barcelona... Quan ni... la busquis la trobaràs. Espero que sí. Segur que sí. Perquè a més em va fer una cosa molt divertida, la Carmen Sevilla. Jo estava de Soledad León, sí, el programa del Manel Fuentes. El teu personatge estrella. Sí, exacte. I, bueno, i la Carmen Sevilla anava, crec que, a fer promoció de les colònies. Yeah. I em va trobar, ai, que guapo, que simpàtico, que majo. I diu, bueno, dic, ¿me puedo hacer una foto? No m'agrada massa molestar, però dic, la Carmen Sevilla ho he de fer. I diu, claro. I em va fer posar davant i ella més darrere. I dic, ai, però no estamos muy alejados. Diu, así me veo más delgadita. Boníssima. Les coses bona. Seves. Sí, les seves, seves. Sí, sí. Guapíssima. Sí. Quin tros de perquè bellesa. He conegut a la Sara Montiel, que la imitava amb el Zapping, i he conegut a la Carmen. Però la Sara era molt guapa, però molt... molt, molt sí, una molt bomba. Dona, una bomba. Molt, sí, però l'altra és i la que Carmen era bellesa pura. Total. Guapíssima. Molt guapa. Molt, i molt, molt simpàtica i molt intel·ligent. Molt intel·ligent. Sí, encara sí. Que anava moltes vegades de tonta. Sí, però molt, de boba, molt però viva. Ni molt menys, ni molt, molt menys. Molt viva, molt viva. Has estat tot aquest temps que tu parlaves de la mesura, que has après tot això... Clar, has tingut 3 presentadors al capdavant. El Jorge Javier, l'Adela... 3 o 4. 3 o 4, clar, clar, la Terelu. La Terelu. I també la Maria. La Terelu també la Maria. Amb de 3 o 4... Amb qui et quedes? Amb el Jorge Javier. Sí, oi? O sigui, de cap, he estat sí. a gust amb els 4. Sí. Eh? No, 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 això ja però, penso jo que sí, però... El Jorge Javier ne sap molt. És a dir, sap treure-li suc és a un polític, sap treure-li suc a un humorista, sap treure-li suc a una persona que no domina el mitjà televisiu. És una bèstia. I com ho fa? D'una manera natural. No fa cap cosa... O sigui, tu el veus i no fa cap virgueria. És ell, és molt divertit, et mira els ulls i sap què pot treure de tu. Ell sap quan jo estava cansat, ell sap quan jo estava tímid, quan jo em notava tímid, llavors me canviava un personatge que ell sabia que jo dominava. Per tant, jo crec que és un mestre de la televisió. Totalment d'acord amb tu. Després és molt generós, amb mi ha sigut molt generós, vull dir, m'ha fet lluir. No sé si m'he lluit, però ell m'ha intentat fer lluir. T'ha ajudat sempre? M'ha ajudat a fer-me lluir, a que un personatge que el tenia el 80% el desenvolupés al 100%, amb el seu món surrealista, no calia que fes el personatge divertit, m'aportava a llocs on ell volia. Diferents. I molt crac. La veritat és que jo, el Jorge... El viatge era diferent amb ell, de tot el programa. Totalment, sí, sí. A més ho he dit, em van fer una entrevista fa poc a Lectures i em van dir, amb qui t'has trobat més a gust? Dic, jo amb tots els respectes per la Maria, per la Terelu i l'Adela, que he estat molt a gust, però el Jorge és un mestre, vull dir, és un mestre de mestres. Sense cap dubte. Has tret amics d'allà? Jo, als treballs, normalment, no faig massa amics. Ja. Tinc molt bon rotllo i molt conegut. Companys. Companys. Tinc molt bons companys. La Gemma López és molt bona companya meva, la Lídia Lozano, i ens truquem, ens enviem... És complicat fer amistat.
Clar, i després, doncs, a veure, vull dir, ells doncs, treballen amb el que treballen i a mi em costa una mica ser superamic, no? I després que jo sóc una mica reservat. I tímid, no? No sóc tímid, però sóc reservat, sí. Sí, sí, jo faig càsting al començament, saps? Vull dir, vull saber què volen treure de mi i tal, i quan veig que van al 100% i que són guais, m'obro molt, llavors sóc molt sociable i molt obert, però al començament estic una mica... Sí. Prens mides. Sí, però amb la Gemma López tinc molt bona amistat, amb la Txelo, que m'he passat 26.000 dies sopant allà a l'hotel, saps? Clar, perquè ella, igual que tu, ve d'aquí de Catalunya, sí, i llavors és més sí. fàcil també. La Txelo és molt divertida. Sí, no? Molt, molt, molt. No voy a volver nunca más. La Txelo ha de venir aquí al programa, sisplau. L'has de portar. Home, l'has de portar. Però ja estem trigant. Txelo per la propera temporada. Aquí, sisplau, eh? I el gos. Aquí. Com es diu el gos? El gos. La Magui. Ah, la Magui també. La Magui. I porto jo la meva. Bueno, la meva és una miqueta gran. Que li van fer un anàlisi psicològic a Sálvame. El gos. Això sí, amb ella ja no cal. Sí, no. El gos. Ja ens agrada com és, la Txelo. Sí, sí. El gos és que què no s'ha fet a Sálvame? Bueno, clar, Sálvame és que s'ha fet anàlisis dels peus, de tot. De tot. Molt divertit. Ara estàs en projectes, amb Més resbala, però també a una sèrie nova que comença a 3Media. Sí, una cosa molt petiteta. Bueno, petita, però estàs allà. Sí, tot el que hem parlat és el doble, no, el triple del que faig allà. No, són dos minutets. Faig un personatge petit, un propietari d'un cabaret, i està molt bé, dirigeix la Belén Macías i el José Corbacho. Exacte. I la prota és la Yolanda Ramos, i també està la Vicky Peña, i jo crec que passa la meitat de la professió per allà. Perquè el José Corbacho és un altre que és molt generós, i quan té un projecte entre mans intenta, sempre que el perfil s'adequi a tu i tal, intenta portar gent que ja ha treballat i que ja ha conegut. Jo vaig coincidir amb ella a la Cubana i amb el Zapping. Sí, clar, perquè és que amb ell has coincidit ja i també amb Yolanda Ramos, fa 20 anys del Mozapping. La Yolanda i jo vivíem junts. Ah, com? La Yolanda i jo vivíem junts. Heu sigut companys de pis? Companys de pis. La Mònica Pérez, que és una altra actriu de la Cubana, Buenafuente, la Mònica Pérez, la Yolanda Ramos i jo. Va estar a punt de venir l'altre dia amb el llibre. Sí, el llibre el tinc a casa, fantàstic, però després les dates no van acabar de creuar. Sí, però que bé. Molt bé, company la Yolanda, company del pis de Yolanda Ramos. Sí. Això és un titular, no? Això és per escriure un llibre, segur. Clar, sí, i tothom diu el mateix. Ai, que bé us ho devíeu passar. Sí, però tampoc. Perquè a casa cadascú és el que parlava. Cadascú té les seves manies. Total, sí. I és més tranquil tot. Però la Yolanda és molt divertida. Sí, no? Molt divertida. A part de que té una cosa que molt poca gent té. Té algú innat. Vull dir... no sé, hi ha gent que pot treballar i fer cursos de comèdia i tal, però és que ella ja ha fet un doctorat perquè és que ella ja és molt graciosa. Llavors, vull dir, surt a l'escena i es menja la càmera o es menja el teatre. O el que sigui. O el que sigui. O el que sigui. S'ho menja tot. Tot, s'ho menja tot. No. Yolanda Moreno s'ho menja tot. Ramos. On Moreno. Estaves ara, tu, Moreno? Perdona, Moreno, qui hi ha Moreno a la meva vida? Oi, espera, això és Moreno, hem parlat no, de menjar no? I m'ha sortit un Moreno. No, Yolanda Ramos. Quin titular, perdona. Yolanda Moreno. Yolanda Moreno, qui serà aquesta, tu? Algú... No sé d'on t'has sortit. Ah, no, una... Hi ha l'Empar Moreno. No, clar. Ai, que m'ha dit, me l'emportes. Sí, una alumna meva de l'acadèmia. Ah, val, que es diu Yolanda Moreno. Clar, Yolanda Moreno. Vale. Un petó Yolanda, més guapa. Un petó Yolanda. Un petó Yolanda. Ja li direm, surts a l'entrevista i dirà, apa-li, que no, és verdad. Jo, sí, que sales. Molt guapa. A veure, és una sèrie que és bastant dramàtica. Sí. Perquè, clar, parlem de Yolanda Ramos, sí. Del Corbacho, però sí. Al fons... Sí, és una actriu que s'ha ficat... Que hi ha uns davants i uns enreres i uns flashbacks i tal, però és una actriu que sí que crec que té uns problemes, no? I que en un determinat moment doncs, fa una anàlisi de com se sent personal i professionalment amb unes... Bueno, doncs això, amb uns problemes d'alcohol... De drogues, etc. I a partir d'aquí es fa un anàlisi que de sobte es desploma, i es desploma físicament, i a partir d'aquí doncs, fa un anàlisi de com ha anat. I hi ha flashbacks, i se'n va als anys 80, com era la vida de les vedets... Molt interessant. I clar, qui millor que pot fer-ho que la Yolanda, que ha sigut una vedet. Imagina't. Amb una de les vostres companyes, amb la Chiqui. Sí, tal qual, amb la Chiqui. Sí, la Chiqui sempre ho diu, que crec que va aprendre a fer striptease a partir d'un cafè aquí, a la Yolanda. Aquí,
Ho va explicar. Sí? Ho ha explicat? Ho ha explicat un parell de vegades, a la primera entrevista que li vaig fer i després comentant aquí coses, perquè és col·laboradora del programa. Sí. I hauria d'escriure un llibre del Molí, no sé moltes coses de, que bé. De les antigues. Doncs perdona, t'has de posar. Ah, és broma, és broma. No, no, com que broma? Que no, que t'has de posar. Escriure un llibre, em fa mandra, eh? Doncs perdona, tot és començar, com tota la vida. Puc tenir un negre, no?, com altres. Home. Un moreno. Un moreno. Home, la Moreno al final existeix, que jo pensava en la Moreno. Sí, sí. Sí, sí, existeix, és un alumne, sé que no. Però sí, posa't, posa't. Va, ens hi posarem. A veure, vinga, a veure si vens la propera vegada. Sí. Ai! Perdó. O les vegades que vulguis, explicar coses, i una d'elles d'un llibre, t'imagines? Va, mai se sap, eh? Mai. Acabes de fer res, la Soledad León. De Salazar, sí. De Salazar. Quin personatge, eh? Sí. Si et diguessin de tornar a agafar-la... A veure, no et pots tancar portes amb res, però m'agrada evolucionar, no? Per exemple, ara estic content perquè la sèrie del Corbacho faig un personatge, però és un personatge natural, que no necessita perruques ni caracterització. M'agraden els nous reptes, però, home, una Soledad... A mi m'agradaria, per exemple, poder fer amb la Soledad 4 o 5 entrevistes. M'agradaria entrevistar el Santiago Abascal, a l'Esperanza Aguirre, a la Pilar Rahola, per exemple... I per què de personatge? Perquè tens més força. Tu et sents amb més força. Jo amb una Soledad i tal, entrevistar a l'Abascal i la Soledad, que és una mica de dretes i tal, m'agradaria... Però per retratar-ho, eh? Tens més llibertat, perquè sents totalment. Que ho pregunta la Soledad i que el Josep Ferrer no té culpa de res, no? Totalment. Ah, amigo! Totalment. M'agradaria. Tres o quatre entrevistes. Personatge. Però ara la Soledad ha perdut força, perquè la realitat... I que tot és evolució a la vida. Totalment. No, no, i a part, políticament, vull dir, la Soledad s'expressava d'una manera, deia unes coses que quan ho deies dius quin disbarat ha dit, però és que ara amb l'evolució que hi ha hagut aquests disbarats els diuen persones reals. Ja. Llavors, vull dir... I de més grossos. La realitat ha superat la ficció, llavors la Soledad es queda molt petita amb les bestialitats que es diuen, perquè jo defensava aquest personatge però no pensava com ell. Ja. Això que quedi no, molt... Que, no que quedi claríssim. No, no, és que no... És que, a veure, era un personatge. Totalment. Però disfrutava molt amb ell. I em va donar molta... Vas estar molts anys amb ell. Sí, i molt background, perquè jo cada dia m'aixecava i em llegia l'ABC, em llegia l'El Mundo, em llegia tot allò que creia que el personatge podia llegir per poder defensar bé els arguments, no? I perquè no quedessin una mica allò... de dir, aquest noi està una mica fluixejant, no? Vull dir, està dient-ho però no sap per on va. Jo estava allí, m'ho estudiava no. I la situació... Sí, que estaves més al dia que mai. Intentava, sí, ara no, per exemple, ara no estic massa al dia. Bueno, el 23 sé que hi ha eleccions, però no sé massa més. Ja. No sé si vull saber-ho. Ja, però una miquetona sí, per poder sí, votar bé. Sí, clar, totalment. Perquè després, déu-n'hi-do. Totalment. Déu-n'hi-do. No anirem per la política, però si tu ara haguessis de parlar amb el Josep, que li agradava imitar els seus professors, què li diries? Què li diria? Que no hagués perdut tant el temps. Que hagués tingut que tirar endavant ja, saps? Perquè quan ets petitet, doncs tens unes inseguretats, no saps per on anar i tal i que qual. I penso que s'ha de... Quan els somnis afloren, els has de desenvolupar i portar-los a terme, i si després et quedes a meitat de camí, no passa res. Li donaries més empenta. Una mica més d'empenta, sí. Sí, sí. Que guai. Sense perdre la innocència que tenia... Sempre. Quan era petit, que era un descarat. Ah, no, però és que això no s'ha de perdre mai. Jo posava en evidència el meu pare, posava en evidència de tot, perquè em quedava molt amb el que eren els comentaris, i llavors ens evidenciava molt, saps? Què dius? Sí. El meu pare sempre deia... aquest veí no m'agrada gens el seu cotxe. I ho deia molt perquè diu, el veig molt gran, molt aparatós i tal. I un dia a l'ascensor vam coincidir els tres. No, perdona, tu eres el típic repel·lent que no pot escoltar res davant del seu pare perquè després ho casca. Total, papa, a tu el Citroën GS t'agrada? El GS Palas i el meu pare. Si diu que sí, dius mentida. No, diu, no està mal, tal. Oh, però a casa sempre dius que no val res. I el veí, que era molt senyor, diu, ah, i els nens. Ai, els I nens, un pare, nens. Que era molt tímid, com un tomaca. Que fort. Sí, o sigui, sí. El típic repel·lent. Sí, una mica... De... No, sí, bueno. Sí, repel·lent. Però no repel·lent de 4x4, 16, era molt mal estudiant. No, no, repel·lent que no pots dir res i que et deixa en evidència. No, exacte. I que dius, ai, com m'estimo, perquè és el meu fill. Saps allò que diuen, compte que hi ha nens, però sí, però no pel que es digui, sinó perquè el que el nen pot dir després. Tal qual. Doncs de veritat, Josep, abans de petit era repel·lent, ara és un encant. Ai.
M'encanta tenir-te aquí. Jo també sempre disfruto molt, em sento molt a gust amb tu i ha estat un plaer. És mutu, com sempre. Això, és mutu. Moltes, moltes gràcies. Un plaer. Descubre tu sensualidad de la mano de Chiqui Martí. Trabaja tu autoestima y seducción para empoderarte y sentirte sexy y segura. Hazlo por ti. Al nou Sabadell Sol tenim tot allò que necessites per a la teva bellesa i benestar. Uva d'alta pressió, aparatologia facial i corporal d'última generació, làser, estètica de la mirada i servei de fisioteràpia. Professionals experimentats i altament qualificats que realitzaran un pla de tractaments exclusiu per a tu. Som centre homologat ISO Italia Indiva. Reserva el teu diagnòstic gratuït. Sí, no s'ha equivocat, no, continuem en el Ho fem possible, encara que jo estigui aquí tan meravellosa, perquè clar, anem de boda. Home, boda de ta mare, Íñigo, hem d'estar nosaltres. El Corrillo, hola! Què tal? Hola! Oh, quina boda més tranquil·la, hola! Hola! Oh, ser una boda molt avorrida. Jo és que m'he d'allò al protocol, nena. Al protocol. T'has de sometre al protocol. Al protocol. Al protocol. Protocol. Jordi. Hola, què tal? Hola. Com estem? Sisplau, a veure, un pla general perquè vull lluir jo aquest vestit, que és George Yes. Exacte. Ho he dit bé, oi que sí? Georges. Georges. No, i el tocado també, de Georges. Sisplau, bueno. Posa't aquí amb mi. Posa't aquí amb mi. Quina meravella. Super mega raja. Sí, sí, tal super. Qual. Tal qual, tal qual, tal qual, tal qual. Impressionant. Moltes gràcies. A tu. Moltes gràcies. Ai, el tocado. I per aquí, que no m'oblido, que no m'oblido. Hola, Adrià Rodríguez. Hola, què tal? Molt bé. I hola, David. Hola, Marc. Què tal? Molt bé, jo encantat d'aquí. Jo prefereixo estar aquí a la boda de l'Encarni i l'Adri, que de la Tamara i l'Illo. Sí, oi que sí. Hombre. Mitjanament igual de creïble. Sí, sí, és el mateix. Jo crec que nos llevamos más bien que ellos, eh? Sí, segurament. Sí. Hi ha més amor aquí. Home, sou molt dolents, ja comencem malament. Home, no. A veure, hem de donar un marge de confiança. Sí, ja se'n va. Hem parlat ja d'entrada de la boda. Adrià. Aquí tenim el casament, la portada del milió d'euros. Milió d'euros ha costat això. Això, que és Tamara Falcó i Íñigo Nieva, amb el seu vestit, que tothom diu que s'assembla una mica al que va portar Letizia Ortiz en el seu casament. És molt igual, sí. Íñigo Nieva, que no porta res... Vull dir, sí, una... Que a mi em sembla més de convidat que de... És un vestit normal. Molt clàssic. Em sembla... És un vestit d'home normal. Però molt... Sí, bueno, no... És un xaquet en blau marí. Però sembla que el podria portar qualsevol convidat. És xaquet. Sí, és xaquet. Sí, és xaquet. Bueno, ell porta la originalitat dels llitres d'alcohol a la sang que porta. Però aquesta...
No, però a veure, va guapo, però estan no guapos, de nuvi. Estan guapos. A mi el que tu dius no em sembla que vagi de nuvi. Tenim un reportatge de més de 50 pàgines on surt tothom, Isabel Preisler, mare, la mare d'Íñigo Nieves, surt tothom, però és la primera entrega, perquè m'ho estava mirant ara i diu la propera setmana, la pròxima entrega, tindrem les imatges de la festa. Clar, això, aquí està la part del casament i banquet. La primera entrega, això va per entrega. Hi ha fotos fins al segon vestit, que t'ha donat molt més que el primer. S'ha d'amortitzar. 1.000 euros, imagina't. Clar, clar. Dona per molt. I després el viatge també, a la tornada del viatge. L'embaràs. A l'embaràs, sí. Ho esperem tots, oi? I tant. Amb moltes ganes. Home, la cesària, tot. La cesària. Què més podem parlar de la boda? Ara tenim també els convidats, jo crec que és la part que no podem ensenyar directament d'aquí perquè està prohibit, perquè costa 1 milió d'euros, però tenim unes que han penjat les seves fotos a Instagram. Això sí. I què parlaràs tu dels convidats? Home, jo dels convidats que han vingut a la meva boda. Hi ha algunes que van molt malament, que ara ho direm. I comencem amb Vicky Martí Berrocal, guapíssima. Sí, però molt. Guapíssima. Ha sigut una mica criticada perquè deien que el vestit era massa clar. A mi m'encanta. És un vestit molt maco. Sí. Però molt. És que aquesta dona sempre ha sigut com molt sòbria, no? Com molt eleganta, molt de portar diferents teixits. Però aquestes mànigues... Això li dona molta personalitat. Sí. Amb una quantitat de tela, tu que ets dissenyador, Georges, que jo porto un vestit de Georges, meravellós, però la quantitat de tela, de teixit que porta, és una passada. No tothom porta bé aquest vestit, eh? No, és que ella és molt... Sí. Ella va fer-ho molt bé al preboda i ho ha fet molt bé també el mateix dia de l'enllaç. La veritat que molt bé. Un aplaudiment per mi. Un aplaudiment. Bravo. Més, continuem, perquè a tothom no aplaudim, eh? No. Eugenia Silva, si us plau, foto. Sí. Aquesta sí, eh? Aquesta molt maca, molt maca. Molt, és impressionant aquesta dona. Original. Res convencional. A mi la forma d'aquí dalt es pot veure una dona massa prima. És que està massa prima. És que és molt prima. És que està molt prima. A veure, jo no he vist cap foto més que aquesta. La forma de dalt potser és molt encara més... És que accentua això. Aquest any es porta molt les mangas abullonades i tot per les... convidades a les... Igual no és el que es porta, però és molt maco. Home, és el que va espectacular. El que passa és que normalment la gent vol tirar per l'originalitat a les bodes i llavors trobem com vestits que veurem més endavant que són horribles, no? I per diferenciar-se optant per això. I aquest és un cas que ha escollit un vestit original... Però encertat. Però encertat, sí. És molt encertat. Següent, vinga, la Cristina Pardo. No, Alejandra Onieva. Ai, sí que és veritat. Alejandra Onieva, la germana del nuvi, maquíssima aquesta noia. Molt guapa aquesta noia. I no mirem el nuvi que el té detrás, la parella seva també és molt maco, eh? Sí. No és el nuvi. Qui és aquest senyor? És John Cortajarena. Ah, però no és el seu nòvio, era la seva... Home, l'acompanyant, han posat una foto. A no ser que Alejandra Onieva sigui un noi, perquè fins on sabem, a John Cortajarena, les noies... Le gusta la jarena, no, bueno. No li agrada. Fins on sabem. John Cortajarena. John Cortajarena, bueno. És una barreja, aquesta noia és una barreja entre Jessica Goycochea, Dulceida... No? Sí. És com... Perquè és influencer i entre saps totes al final... Saps què passa? Els maquillatges que fan servir totes són molt similars, vale? Igual en els tons, igual en les formes de lo que és el maquillatge i són molt iguals. Sí, molt perquè similars, és veritat totes. Que la forma aquí de maquillatge és molt dulceida, eh? Sí, és veritat, és molt dulceida. Sí. Abans no m'havia fixat. Molt guapos. És la tendència del maquillatge. A veure, són molt guapos. Bueno, i ara ve el vestit de la controvèrsia. Eugenia Martínez de Orujo, si us plau. De Orujo. Sí, és que és molt orujo, eh? És tot molt rancio. A veure, posa-la. Bueno. Per què és animalista aquesta dona? I s'ha volgut posar un ocell? És una cosa que a sobre de que no podia portar aquest color, a mi no m'agrada gens. Amb el pàjaro aquest a la panxa... A mi personalment aquest vestit m'agrada.
Sí? Trobo, sí, el que és el vestit, sí, que trobo que està una mica fora, no, està una mica fora de context, perquè aquest vestit, jo trobo que per una festa d'un altre tipus, doncs sí que quedaria bé, evidentment, sense aquest collaret, vale? Que aquest collaret valdrà un paston, però no li queda gens bé amb aquest vestit. És que no té res a veure el collaret exacte. Amb la roba, ni el teixit, ni res. I traient... L'aire d'una cosa i de l'altra, no. I traient també les trenes que s'ha posat a modo de diadema, que no li enganxen res amb el seu color de cabell. Perquè vol estar molt, com molt romàntica, no? Sí. Una idea molt romàntica de vestit, del pentinat també, i no acaba de lligar. I no podem deixar escapar la corbata d'aquest senyor. Tampoc. Uf, no d'alenca, no? Horrible, És horrible. Sisplau, ensenyem-la, perquè jo no l'he vist. Ensenyem-me la foto. És horrible. I no veig jo aquesta foto. Sí, són com boletes verdes clares. D'alenca, sembla que tingui llum i tot. Sí, sí o no? Si és de Nadal, em sembla que s'hagi tacat mentre dinava allà a la boda. No sé, és una cosa horrible. L'únic que pot destacar un senyor en una boda, que és una vestimenta més sòbria, és la corbata, i aquest senyor, bueno... Doncs no està encertat tampoc. Ah, igual és el pínsol de l'ocell del vestit. Que el porta la corbata. Pot ser. No sé. És igual, lo dejo. Cristina Pardo. De, ¿qué més? Cristina Pardo. Aquí pobreta, No. Jo he dedicat a totes les senyores grans que venen a la peluqueria, encanta el serrell d'aquestes senyores, és tant el dia la Cristina Pardo i el seu serrell, però el vestit, horrible. Bueno, no és un vestit. De boda, és un tres peces. No? És el típic que es posaria una noia de quart de l'ESO a la seva graduació. No, està molt equivocat. Estàs molt equivocada. Tu, el que es posa a la graduació, les noies. És que ara ja ha canviat tot molt. No, ha canviat tot molt, No, però a una escola de Sarrià, Sant Gervas. Bueno. Gràcies per l'aclaració, Adrià, llavors sí. Però... De boda, no. És que no entenc això. Que li... Jo vaig de boda. Gràcies a George Hess. Ella no va de boda. Exacte. Però és que ella va millor vestida, jo crec, a un programa de l'Hormiguero quan col·labora allà, que a la boda. És que no ho entenc. No, però no és l'única, hi ha més. Continuem. Que van millor vestides qualsevol dia que aquest. Samantha Vallejo te deja perplejo. Per exemple. Uau. Samantha Vallejo te deja perplejo? Sí, és que té sentit. Això per un còctel diari, per una festa diurna, perfecte. Per anar al circ. La combinació de vermell amb fúcsia a mi m'agrada molt personalment. A mi sí, m'agrada molt. Fúcsia vermell m'encanta i fúcsia taronja m'encanta. Però per una boda però de nit... Però per aquest casament, no. Una boda de glamour... No. A mi em recorda... I de nit... No la trobo un sac. A mi em recorda això quan a l'escola... Fèiem això del teatre, i llavors et deien, vinga, va, surt a l'escenari. Llavors tu agafaves les coses que estaven al baúl aquell, i digues, vinga, pum, vale, allà. Sí, jo al meu casal també ho tinc. Sí, i ho fan les... Però és veritat, sí. Sembla com improvisat. Sí, perquè la faldilla té les mateixes arrugues que les que surten del baúl. Veus? Però ja no sé si això anirà molt bé per... Carolina Herrera, que és el qui vesteix a Tamara Falcó, és la mateixa marca que vesteix. No, perdona, és que aquest, el que porta per una altra ocasió, exacte. Està molt bé. La combinació de colors és atrevida, però m'agrada molt. Pot ser Carolina Herrera. I per una altra cosa, per un còctel, per anar una tarda no sé on, però per sopar una nit, que vas a sopar sí. I a passar-ho bé, sense més... Bueno, però ara ve... La guinda. Renata Fernández. A veure... Nena, em vas amb això? La redecilla de pescar. O sea, no pot ser. És que és molt lleig. Tan sol m'agrada la bossa del color taronja. No per anar a la boda, perquè clar. És de red i un sotavestit. Porta un sotavestit i una red a sobre. Això és molt maco si vas... No sé, amb una nit a sopar o... A Ibiza, vols anar a la mà... No van de boda. És que dintre d'aquest casament s'han vist molts estilismes que serien propis d'una boda més de dia, d'una boda com més informal, que no pas d'aquest casament tan idíl·lic i tan romàntic i tan de nit, no? Però que aquest vestit ho pots posar per qualsevol festa normal. Que res de res. Arantxa Morales. Arantxa Morales, vinga. Continuem. Amb una formiga. Amb el mar. Amb una formiga, sí. Bueno, a veure, aquesta senyora ve. A veure, sí. Bé, Està a noche. Ni pa, ni pa, ja. Normal. Molt brilli, potser. Dintre de la nit. No, però brilli, està bé. Però és un brilli...
normal. Al igual per la cerimònia li hagués faltat una gasa o algo per sobre, igual, perquè és una sí cerimònia de la Tamara Falcó. Què vol dir? Que és una cerimònia com molt... Sí, igual per entrar a l'església se la va sí posar o no. No ho sé, crec que no, és que com que tampoc hem vist masses coses, si no, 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 clar, avui. Està tot no, no, molt bé. Ahir la revista. Està no, arribada, no, arribada per parts, o sigui... Exacte. Sí, clar, però no era... Era amb un cura, però no era en una església, era fora. Ja, llavors... però és com molt... A cavallerizas, sí, no? Era a cavallerizas, ja. Sí. Bueno, igual, igual hi van consagrar en un moment els tres cures aquests, bla, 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 i ja està. No Arantxa Morales, era Campo continuar. Santo en cinco minutos. Arantxa Morales, que si no estarem amb els comillas tot Arantxa Morales. Juan Avellaneda. Home. Ah, Juan Avellaneda, molt, m'encanta. Oh, molt guapo, molt guapo. Menys mal que acabem amb tu. Sí, combinació de molts colors, que és molt arriscat per això, però bueno, ell pot fer-ho. I també continua amb el mateix, jo trobo que són colors amb molt de dia. I els gemelos del mateix color que la corbata de color blau cel. Però trobo que és molt de dia també, una no sé, miquetona. Tinc aquesta sensació, eh? Jo coincideixo amb tu amb que a vegades arriscar tants colors pot sortir malament. Però bueno, és un noi elegant ho porta molt bé. El porte. A veure, Jordi, estaves parlant tu, continua, sisplau, perquè també vam pateixer un accident, mare meva. Un accident que es va donar compte la germana petita del que es casava, d'Íñigo, doncs un dels capellans se li va calar foc a la sotana, i de poc van haver de trucar els bombers. Amb una espelma, penso, no? Amb una espelma, sí. Estava tot decorat amb espelmes, però i molt idíl·lic i molt maco. I com diu l'Adri, otro gazapo de la boda anunciada. Necessita més senyals del senyor nostre senyor Déu que li digui, no et casis! O sigui, ja l'últim minut, tiempo de descuento, el cura a punt de morir per culpa seva, doncs no, per gafe. I escolta, nena... Doncs no. Episodi 10.000! Només mi pensava que va ser la verge de l'altar i li deia, nena, escolta, que... No, és que igual que han fet apagar el foc i continuar la cerimònia, sempre estan igual, apagant un foc o passant del foc i continuen. És un simbolisme i representació de la vida d'ells, no? Hi havia tres, hi havia tres, tres sacerdots. Dos els va portar ella i aquest, l'incendiari, els va portar l'Íñigo. És que... Per què te lo traen? Però bueno, va ser tot un... És una senyal. I va ser Alejandra Nieves, si no m'equivoco, no? La germana d'ahir que va apagar el foc. Sí, amb anotades. Sí, aquella imatge... Jo, això és el que demanava la revista, que no ho ha publicat, eh? No entenc per què. Ai, 50... No, pàgines i no en parlem. Per mi és la part més divertida. No, l'he mirat, l'he remirat, me l'he tornat a mirar i no. I també hi ha gent amb amnèsia que van a la boda perquè alguns li pregunta si fan sí, però no ha passat res i uns altres, no, això no ha passat. Diu, aquests eren dels que estaven al final. I una cosa em pregunto jo, ells, quan a la propera temporada de la sèrie aquesta de Netflix, de la Tamara Falcó, no gravaran imatges de la boda i potser han gravat aquest moment i es podrà veure a Netflix i després ho vendran? No ho sé, no ho sé jo. Tot això ja està venut, home. Ja. David, a veure, ja t'ho diré, el control de seguretat que han tingut ha sigut bestial, no s'ha filtrat res. Sí que s'ha filtrat. Sí? S'han filtrat imatges del còctel al mateix dia. Però dels nòvios d'ella... D'un amic d'ell. Todo va por él, todo lo malo viene por él. Ja. Tot el que passa... Però del vestit de la nòvia també? No. No, el que es va filtrar és una carpa que estava permesa als mòbils. Sí. Perquè tu podies sortir a una carpa i hi havia un senyor a recepció, li demanava, ¿me puede dar usted mi mòbil? Que he de llamar a mi madre. I et deixaven en aquell una petita zona. Un habitáculo sí pels mòbils. I és el que van filtrar del casament. Sí, sí. Ja, però suposo que hi haurà més coses, però de la resta més així. No, perquè el control va ser brutal. Sí, brutal. Sí. De fet, el que nosaltres vam poder veure és des de la porta, que allà que estaven les persones que deixaven entrar els vehicles o no. Llavors hi havia un seguit de persones en el camí. A cada arbre hi havia un segurata. Exacte. Per dos. Tinc, tinc, tinc. Sí, sí, sí. I va ser impressionant. A més, bueno, els cors que han tingut és cap cost, de fet jo crec que fins i tot han guanyat diners, perquè clar, a part de l'exclusiva no, d'un milió d'euros... No, cost zero, Clar, clar, cost tot zero. Pagat, eh? I és que a més jo crec que guanyen diners. 800... Més de 800.000 euros. Sí, no, gairebé 900.000 euros. Més els 1.000 euros de la revista. L'exclusiva, sí, sí, sí. No s'han gastat ni un duro. Està tot pagat. Està tot pagat. Ah, sí, com us deus a casar? Què més dona? I això se li ha de sumar als regals dels convidats. Jo m'entero que el casament és així, jo no hi regalo una merda.
No, no, però és que clar, no, ja tothom ha de regalar alguna cosa. Home. Tu vas a una boda, has de fer un regal. Pues jo no. Tu no. Jo com antigament, perquè ara es fa tot per transferència, antigament es portava sobres. I tant. I abans hi havia sobres buits, ara ja no es pot fer això. Clar. Perquè ara tot és via transferència bancària. Que es veu el que ha posat cada... I qui? Cada... Però ells són tan clàssics que ells no faran... Abans amb el sobre tu no posaves res. Tenen molta classe. Doncs jo amb els casaments que hi vaig faig el sobre. És que és de tota la vida. Un clàssic, no? A mi m'agrada també. Jo també faig el sobre i poso el meu nom, el meu cognom i tot. A mi és que les que m'han convidat venen amb l'Ivan a sota. El meu casament primer em va donar un sobre amb propaganda en el campo. Ah, sí? I el segon? No, el segon, tot molt bé. O sigui, un sobre i hi havia propaganda en el campo. No, home, perquè no sembles que estava avui. Què dius? Veus com es pot fer això? És que no és mentida. Què dius? En sèrio? Jo no sé si continuar amb la secció o que ens expliquis la història, perquè és més interessant. Sí. Era el 2000, tu ahí comptant els diners, com sempre, de tota la vida. I havia descompte de l'El Campo. Sí, rentadora no sé quanto. Que maca la rentadora aquesta, vinga. Mare continuamos. Meva. Veus com es fa? Vergonya, sí, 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 sí. I vas saber algú que va poder ser? No, perquè hi havia diverses incidències, llavors no saps ben bé. Veus, a la primera també va haver incidències en la teva boda. Quan era una boda, hi ha incidències. És que no. No és. No és. Allà no és. No diguis que no és. No és, no és. En Carni, la tornada dels nuvis amb una ressaca d'aupaler. Válgame el senyor. Sobretot d'ell. A veure, bueno, hi ha unes imatges que baixen d'un cotxe, ta mare radiant, ella és molt professional. Les 8 del matí, A les 8 del matí ja estava allà. Mira ell. Perquè ella ha de controlar tot allò de l'exclusiva i tal, i ella sembla que ve del tercer after, Ja no del primer. A més, ella pira cap endins. Diuen que no ha dormit ja fa 2 dies, perquè després, bueno, hi ha hagut una festa abans de la boda, que va arribar tard, o sea, tot, mitja hora, Ho han donat bueno, tot, Està molt contenta la seva dona, perquè ho ha fet. També et dic, a mi em sembla lo normal a un casament, sigui és teu o no. No, però es veu que va arribar tard a les fotos que has fet abans de casar-te. Ah, sí, sí, sí. Perquè estava de juerga amb els amics que els van enxampar, que hi havia reporters a baix i música... I això que sap que té a tothom darrere d'ell. Sí, però bueno, jo crec que és una manera natural, també. L'està mirant i està per tu. Home, natural, natural no, Té dins ja tot el natural del món. Però el pitjor és que després d'això tenia postboda, perquè a sobre van fer postboda, que era el dia següent, un dinar amb els familiars com a les 2, i van arribar a les 8 del matí a l'hotel. Jo crec que no va haver sexe en aquesta primera nit. No, a veure, perquè penso que no parlarem d'una altra cosa més que no sigui boda. A veure, anem a parlar una miquetona de la separació de Ricky Martin. Ostres, doncs sí. Pobrets, o no sé què dir, perquè després de 7 anys, 7 anys junts, i superbé, superidílics, tot molt maco, han tingut 2 fills i tot molt bé, han fet una separació, cadascú pel seu camí, però no s'ha escoltat aquella cosa, d'ells dos malament, o qualsevol problema entre ells dos, no. O sigui, com han fet molt bé, no? Sí, que guapos tots dos. Sí, a seguir sent guapos, però per separado. Està molt bé. Però no, la separació està molt bé. Tot i que a Ricky Martin li envolta una mica de sospita del seu nebot i no sé què rotllos, que ara no ho contarem aquí, però està passant per uns moments una miqueta dolentons, ell, el cantant. Doncs Ricky, que et miris. Es pot guiar amb Pablo Alborán, que sempre els havien... Sí, és molt guapo, Ara ja estan els dos contents. Fantasia. Ah, goita, fantasia. L'Alborán i ell, mare meva. Que no li canti, por Dios. A veure, que queda poc temps. Issa Pantoja, que ja ha triat el padrí de la seva boda. Issa Pantoja va fer unes declaracions al programa, tal i qual, i va dir, atenció, que volia que el seu padrí de noces fos el Jorge Javier Vázquez. Bueno. Perquè la família ja està... És que en la família ho té complicat. Ho té complicat, Perquè ara... Perquè pensava que volia el seu germà, però... Però el seu germà està la cosa tensa, després... El de la família Boyo tampoc res. I penseu que Jorge Gaber dirà que sí? Home, jo crec que és... Com està? No, més que res, que és que no està en el seu millor moment. Bueno, i a part que no li agrada anar a cap casament, imagina't a fer de padrí al circ aquest. Jo crec que no. Home, jo crec que sí, pobreta, Jo crec que no. Jo crec que estem bastant estima ells.
A més, ella diu que, que voldria que fos el seu padrí perquè ella ha viscut, des que va començar la tele, ha estat al costat d'ell, no? I ell sempre l'ha recolzat, l'ha donat suport. I jo crec que per això ho vol fer, i a més jo crec que en el moment en què es troba ell, que no es troba en un bon moment, ha sigut com una mena de dir... De recolzament. De recolzament, jo crec que ha sigut això. Ara ja estem en un punt de... Bueno, està tot molt avançat, no fa falta que sigui padrí, pot ser madrina. A mi, jo veig a Maria del Monte com a madrina. No, home, oh, sí. És que no té gent al voltant, però clar que té gent al voltant. Ella diu que la seva mare sí que està convidada al casament, sí. La seva mare sí. I jo penso que sí que anirà la mare. I soparan junts, Pantoja i Jorge Javier. Oh, que maco. Això és fotografia total, portaran els anells, tots dos. David, a veure, explica'ns, sisplau, perquè Carlo Constanza, que és el fill de Marc Flores, doncs la veritat és que està passant uns moments molt complicats i delicats. L'altre dia va donar una entrevista a Espejo Público amb Susana Griso, sorprenentment, perquè normalment en aquests casos la gent no parla, no? Però bueno, jo crec que va voler una mica blanquejar la seva imatge, perquè bueno, el van trobar... bueno, a part que l'han trobat en un negoci il·legal, que segons ell diu que l'han enganyat i que l'han volgut posar ell com a imatge i de l'estafa, i ell vol recórrer per culpar la persona que el va enganyar, però bueno, ell ha estat condemnat a 21 mesos de presó. I a banda d'això també hauria de portar una pulsera telemàtica sense sortir de Madrid perquè també el van trobar amb substàncies d'alcohol i drogues conduint sense carnet, vull dir que la situació és molt complexa i bueno, ell diu que s'ha trobat en una situació en la que estava sotmès per les drogues, que ell no controlava la seva vida i que això és el que l'ha portat a fer aquestes coses sense ser conscient. Ell alega això. Però porta en el món de les drogues des de fa molts anys, sí. Des de l'adolescència, això és... És molt bèstia el tema, la veritat és que a mi em va deixar molt parada. A mi m'al·lucina l'entrevista, sí. Que va ensenyar la pulsera telemàtica aquesta i tot, i com venent la pena perquè sí, conduïa sense carnet, sota les drogues i l'alcohol, i tothom allà com, ai, pobre niño de què? I a sobre l'han 21 mesos, que potser en molts casos no van a presó, però el jutge aquest li podria enviar a presó perquè és el mateix que va enviar a Isabel Pantoja sense arribar als 2 anys. I podria anar a presó per això. A veure, és que la llei és igual per tothom. Home, i conduir begut, drogat i sense carnet, ja no és tu que pots fer el que vulguis, sinó l'altra gent que va, que tu pots perdre els reflexes i tal i fer molt mal. Però molt mal, molt mal. Escolteu-me, que el nostre temps que ja s'ha acabat en l'últim programa de la temporada. Companys, moltes gràcies per aquesta tercera temporada. Gràcies per sumar-te a aquest grup fantàstic. Gràcies. I nosaltres continuem. Ai, de bo, de tu. Qui m'anava a dir que acabaria jo també amb un tocado? De Jorges, quina meravella. Continuem, eh? No és un mite ni molt menys. Això d'enamorar-se en aquestes dates és real. I és que s'ha demostrat que segons canvia les estacions de l'any, també canvia la manera de relacionar-nos. I està fantàstic, sí, però també hi ha la cara B de les relacions de parella. I és que un terç de les separacions es produeixen a l'estiu. Per parlar-ne de tot això, avui tenim a Sandra Burgos, especialista en dret de família, a Emma Barthe, la nostra psicòloga especialitzada en psicodiagnòstic i avaluació de la personalitat, i els nostres col·laboradors habituals, com és l'Encarna Morillo i Adrià Rodríguez. Hola a tots quatre. Hola. Què tal? Que raro, oi que sí, vosaltres? Sense debat. És que en l'amor tenim experiència. Molta experiència, cuidado. Doncs, a veure, perquè jo voldria llançar ja una pregunta per començar. És per què ens enamorem més a l'estiu? Vinga, comença per tu, 5 cèntims. Doncs mira, hi ha moltes coses, però la principal per mi és l'autoestima. Perquè a l'estiu estem... dona més el sol, estem més morenos, ens sentim més guapos, les vacances ens senten molt bé i quan un té l'autoestima més alta lliga més, perquè l'important per tenir relacions, obrir-se i sentir-se guapo és sentir-se segur. Ah, perfecte, o sigui, el primer és l'autoestima. Exacte. Un bon apunt, sí. Jo crec que perquè estem predisposats a passar-ho bé i l'humami és un animal que pensa que enamorar-se és una cosa meravellosa i diu a l'estiu busca parella, no sé què, no sé quant, jo crec que estàs predisposat
a l'amor. O sigui, estem més per la labor de passar-ho bé i d'enamorar-nos, entre altres coses. Anem predisposats a, si no tens parella, passar l'estiu de la teva vida. I ens han posat tantes pel·lícules de l'amor de verano i tot allò, que és com que ja anem... Ho he de viure jo. Sí. I si ho he viscut, ho he de repetir. Sí. Perfecte. Sí, l'amor de verano. L'amor de verano, està molt bé. S'han de burlar. A veure, jo també penso que el temps acompanya, no? Quan és el gener o el febrer, que anem tots amb l'abric i tapats fins aquí, doncs no acompanya, no? Llavors el terraceo, el sortir amb els amics i amb les amigues, l'interconnectar entre la gent, jo crec que tot ajuda, a part del que han dit ells dos. Que sí, també tenen raó. Sí, sí, també, sí, tota, tota. Amb la teva opinió estic d'acord. Després ja vindrà el final de l'estiu, sí, i les conseqüències, sí, però... Sí, perquè arriba el final de tot, ai, que també ho tocarem aquí. Emma, bueno, per què? Jo, com a psicòloga, pues, bueno, hay razones biológicas también, porque el sol y la luz produce cambios hormonales. Se produce cambios biológicos, cambios hormonales. Por ejemplo, sabe que el sol puede aumentar la testosterona, por ejemplo. Entonces, esos dopaminas, claro, ¿no? Eso también genera más dopaminas, la vitamina C, ¿saben? Todas estas cosas producen cambios hormonales y cambios biológicos que activan la libido de alguna manera. Entonces vamos ahí ya, pues todos dispuestos, claro, a... Entonces hace un cóctel, sí, ahí, hay un cóctel tremendo. Y luego también vamos, claro, y luego lo que decís, vamos desnudos. Lo cual es como que estamos, nos mostramos, de alguna manera, nos quitamos la ropa. Entonces, claro, ahí está el control de los instintos que lo pierden de vez en cuando. Y el amor de verano, como ha dicho Encarna, muy bien, porque realmente ocurre así, que de repente se baja la testosterona o se baja la libido, la dopamina y todo esto, y de repente te das cuenta de, ostras, la biología me ha llevado hacia allá. Voy a recuperar el sense. Mireu quina meravella, això sí que és tenir luxe al nostre plató, i el luxe i el bon gust venen de la mà dels nostres amics de Nordic Home. Ells són els encarregats de portar-nos aquestes làmpades, igual que ens ho porten a nosaltres, també t'ho poden portar a casa teva. Sí, sí, tal com esteu escoltant. Només has d'entrar a la seva web, a www.nordichome.com. Mira, fixa productes i comprar de forma ràpida, online, i en un tres i no res, ho tens a casa teva. Fàcil, senzill i elegant. I en el cas que estiguis o passis per València, només has d'anar al carrer Santa Anna 33, a Paiporta. Jo de tot cor, de veritat, et recomano comprar mobles, decoració i tot el necessari per la teva llar a Nordic Home. Entra a la seva pàgina web, que tenen verdaderes meravelles. T'encantarà, t'agradarà tot. I aquests amors d'estiu, que estan molt bé, perquè l'amor sigui quan sigui, benvingut sigui. El que sí que són més fugaces, podríem dir, no? També, perquè duren el que dura el sol, moltes vegades. Possiblemente por eso. Bueno, porque se ha restaurado el equilibrio. Sí, no, y supongo que también establece relaciones con personas que realmente después, cuando empieza el día a día, yo os lo digo por la experiencia mía en el despacho, ¿no? De personas que luego se dan cuenta que empieza el día a día, la vida normal, y ven que no cuadran con aquella persona, ¿no? Porque tienen pues intereses diferentes, la tipología de vida, etcétera, etcétera. Esto pasó mucho con la pandemia. Hay mucha gente que durante la pandemia, porque estamos en una situación anormal, se juntó a vivir, constituyó una pareja, incluso tuvieron hijos. Y cuando acabó la pandemia, que volvimos todos a nuestra vida normal, se dieron cuenta que realmente no tenían nada en común. Bueno, ya le decía Ortega Gasset, decía, el enamoramiento es un estado de imbecilidad donde hay todo menos amor. Y aparte dice, el amor no es ciego, es visionario, no solo no ve, sino que además se inventa. Molt bo, això. És boníssim, això. Havia escoltat la meitat de la frase, però no al final. Clar, perquè és que estem vivint a l'amor d'estiu, que hi ha terrassetes, que hi ha platja, que hi ha temps lliure, que les responsabilitats tampoc existeixen perquè estem de vacances. Clar, és tot idíl·lic, enamorar-se aquí. És com quan estàs de nuvis, que tu quan estàs de nuvis només surt a lo maco. Hi ha parelles que duren després de casament 2 dies. Però és que quan tu arribes a les obligacions, si et baralles, te la tens que menjar aquesta casa, no pots anar amb puesto i tal. Has d'arribar a consens en baralles i això, jo crec que això és el que acaba dinamitant, és el que dinamita després de tot, no?
quan ja has de viure una normalitat, que una no és l'estiu i una realitat, perquè l'estiu no és real, l'estiu és... I més si estàs de vacances. Sí, total. És una època... I la realitat dinamita tot el que s'havia fet a l'estiu. Bueno, hay tres ingredientes básicos, ¿no? Que es recíproco, compromiso y proyecto. Entonces yo creo que se queda en la reciprocidad sin más, esa atracción, pero luego no hay ni compromiso ni proyecto. Es un amor fugaz, podríamos decir. Son tres ingredientes básicos. Però és que també passa amb el que deia la Sandra, de que comparteixes certs moments de terrassa, festa, prendre el sol. Passa també amb les amistats, vull dir, hi ha amistats que casualment només veus a l'estiu perquè només comparteixes cert tipus d'oci. Quan entra el teu dia a dia, les teves obligacions, la teva feina, aquestes persones no entren, i aquests amors d'estiu, doncs probablement tampoc. I és una part que, de gent que amb la que estàs molt a gust, t'agrada molt la part d'oci, però hi ha gent amb la que encaixes el dia a dia i hi ha gent que no. Fíjate que ara he recordat que en los mamíferos el sudor genera ferormonas, o sea que a lo mejor incluso el sudor también te está generando estas hormonas que activan pues eso, la libido. Però no us ha passat que de venir de la platja ja que tothom tingui ganes de festa, és una altra història i un altre pensament el que tenim. O sigui, perquè un mateix també les responsabilitats que té les ha deixat fora i ara el que toca és un moment d'oci total i lúdic. No, i luego vas a la playa y tienes mogollón de cuerpos expuestos. Es que ayer estábamos en la exposición. Justo estábamos ahí en la playa. Sí. Una cosa curiosa de ayer, que he pensado, mira, y nada, no, estábamos en la playa, una maqueta y tal, y había dos chicas solas, una estaba en topless y la otra estaba completamente desnuda, apoyada en un patinete, ¿sabes? Y vino un chico y es que se sentó, pero pegado. Mientras, nosotros observamos desde detrás, ¿no? Cómo se puso... Y el espacio personal nada, no lo va a respetar. Nada, cero, nada, que yo estaba a punto de decir mirando... ¿Y ella ahí, ho va a permetre? ¿Le va a dir alguna no cosa? Sé, no sé, la verdad es que yo estoy a punto de decir algo, porque eso me sale esa parte, sí. Pero ella no se inmutaba, pero a él lo veía, ¿sabes? Como... Ya, qué violento, ¿no? Sí, muy violento, de verdad. O sea, de hecho estuve a punto de hacer hasta una foto porque el movimiento... Porque después está la gente que piensa, ¿no?, que tot val. No, no, però com es llegó, se sentó, com se col·locó. Perquè vas sense roba o amb poca roba, tot val. Bueno, sembla que tu estigués acceptant que, bueno, que estàs predisposada a tot, quan tu no estàs convidant a res, simplement estàs sense roba. No, no, és la parte mecànica. Però tu no convides a res. És la parte, me sabe mal decirlo así, però és la parte mecànica no resuelta. O sea, és la parte de los instintos que no están integrados ni trascendidos y los dejas libres. Y en esta libertad, pues, hace lo que le campa a sus anchas, el instinto. La gent que té predisposició a enamorar-se, perquè, Emma, hi ha gent que té predisposició o que tan sols accepta el temps d'enamorament, que és el que vindríem a parlar, el que hem parlat abans, de després les responsabilitats no les vol. Que necessita aquest període d'adrenalina, de papallones a la panxa, bueno, que després ja no funciona cap relació. En los estudios de personalidad hay una variable que analiza esto, que es la necesidad de sensaciones continuas. Entonces, cuando ya han tenido su chute, y se vuelve a equilibrar, está química asociada a esto, ya no interesa. Hay una variable, ¿eh? De hecho... ¿Y en todas las edades, a todos los edades, o sí, es mes? Es una cosa anecdótica, que a lo mejor no voy a decir, pero porque como psicólogo tengo que preservar el equilibrio, o sea, buscar el equilibrio, ¿no? Pero recuerdo una persona en concreto que le hicimos toda la evaluación y salía esto, que era un... realmente era una persona que necesitaba continuamente estimulación y entonces me lo enviaba una pareja que tenía, ¿no?, que él había tenido una relación paralela, ¿no?, y esporádica, perdón, y recuerdo, perdonad por decir esto, era psicólogo, pero en la entrega de resultados fue muy gracioso. ¿Qué ha pasado? Digo, mira, te lo voy a decir claro, si fuera tu novia te mando a tomar por, ¿vale? Pero como psicólogo te tengo que decir que escondas el móvil mejor. No sé nada. Ya que fue básicamente. ¿Qué decirte? Porque madre mía, o sea, tenía, o sea, es que le pone, no puede evitar. O sea, es que la máquina es incapaz de mantener, más rápida que él. Claro, porque son incapaces de mantener, claro, después una relación. No, es que en el temps. La biología va antes. Però la màquina les pot... I aquests perfils no acostumen a baixar una miqueta a les revolucions amb l'edat? O si són picaflors sempre? Depende, bueno, a ver... Home, jo crec que gent gran que continua... El que és verde famoso. Sí, no, claro. També és que ja diuen, com deia ella,
que aquests primers mesos, en alguns ho estiren una mica més o menys, és com una droga. Llavors hi ha com gent addicta a aquesta petita droga que quan s'acaba aquest procés necessiten tornar a començar el procés. Llavors amb la mateixa persona ja no pot ser. És la búsqueda del placer continu. I sempre està la que cau, en que a mi serà diferent. Clar, això ja. Sí, perquè... I no. Entonces, es diferente si se lo trabajan, ¿eh? Si se lo trabajan es diferente, pero ocurre lo que tú dices, que no será diferente. Clar, no será diferente. Si se treballa en ell, que clar, sí. Que moltes vegades és, si me'l treballo jo, penso que tu has de treballar perquè es quedi amb tu. Clar, però... I no. És el contrari, ¿eh? Y luego caes en estas redes por una cuestión de dependencia también, ¿eh? Hay un factor que es la dependencia que necesitamos que se enamoren de nosotros, ¿no? Entonces cualquiera que muestre esta especie de atracción hacia ti, tú caes. Les apps a l'ús augmenten a l'estiu, però d'una manera considerable. És a dir, que busquem també històries que comencin i acabin. Perquè també, a veure, és una qüestió de... som víctimes de la nostra feina, d'estar molt ocupats, llavors tenim més temps lliure, llavors necessitem tenir trobaments esporàdics, doncs ara tenim 24 hores al dia lliures per tenir aquests trobaments, llavors vas buscant, ja sigui a la platja, a l'app, o on sigui. Te'n vas de vacances, on sigui. On sigui, además... Ai, sí, sí. Además és d'ús curt. Sí, sí, temporal. És, no és ni temporal, eh? Jo crec que ara la gent... És aquí te pillo, aquí te mato. Sí, i és cites d'una nit, i una nit, i una nit. Això és... La gent s'està volent molt còmoda, no té ganes de fer parella. És com parell. si Però hi ha una... Parella, al final no. Del títol tiene su... És un refum de ser. Sí, sí, tal qual. Perquè em deia que està escrivint un llibre, però bueno, que acabarà, però que està, i que el títol ja és també bastant indicatiu, bastant. Oi que sí, Sandra? Sí, a mi m'ha semblat bastant clarificador. Sí, no, sí. Se supone que és eso, en busca d'eso. Jo crec que consumim parelles, ara. Consumim. Igual que totes consumeix, consumim persones. Consumim, sí. Sí. Moments esporàdics. Sí. Ens agrada la primera cita i ara la tenim al mòbil. Però bueno, a mi me da tristeza. Però a mi no, molta. Ah, vale. Sí, perquè o sea, el hecho de considerarnos meros objetos... Bueno, però depèn també una miqueta del moment que estiguis tu personal, no? Sí, però bueno. A veure, tenir relacions esporàdiques, si tu consenteixes i l'altra persona també, potser és el que necessites en aquell moment. Ja no ets objecte, perquè jo tampoc ho condemnaria. Però reducir-nos a eso también es... No, reduir-nos no. Está bien, porque realmente tenemos esta parte sensoriomotriz y emocional, pero está bien poner el discernimiento también. Porque luego los despachos también se llenan de abandonos, depresiones, tristezas, desajustes, debido a esta mezcla de emociones entre lo mecánico, entre lo emocional, entonces luego buscamos algo más, es un poco lío. Sí, però bueno, entiendo. A veure, no parlo de cosificar les persones, tu pots tenir una necessitat biològica de voler tenir sexe amb diferents persones i no vols en aquell moment, per lo que sigui, tenir parella o tenir un compromís. Llavors, si tu delimites molt bé el que vols i amb l'altra persona ets clar del que vols, el que no pots permetre és usar les persones, que les altres persones s'enganyin, es portin engany i que vulguin un compromís i no dir-ho. Però a mi no em sembla malament. En aquest tipus de cita ningú enganya ningú. No, però sí que estic amb l'Emma amb una cosa que potser amb els anys això i amb les aplicacions és molt més que... O sigui, ara ho tenim tan fàcil de dir només vull això perquè a vegades abans sorgia l'opció de doncs mira, només ha sigut aquesta nit. Però ara potser anem com amb una paret per reforçar qualsevol compromís emocional amb qualsevol persona. Ja no dic que sigui una parella, una amistat amb la que tens trobades, però anem amb... Mecànico, nos convertimos en... O estar en una discoteca que pots conèixer gent, que estàs ballant, que hi ha molta gent, que no et molestes en conèixer perquè no vols que ningú et digui no. I és més fàcil després, acaba la nit i agafes l'app, que després si has pogut conèixer algú. No, y el objetivo de la vida al final es relacionarnos, pero no relacionarnos solo desde el cuerpo, en un aquí te pillo, aquí te mato, o sea, tenemos que profundizar más en el otro. I que llavors a lo mejor pues, apetezca llegar a... Això. Però bueno... No, bueno, profunditzen molt, però d'una altra manera. Sí, ja. O sea, van a profunditzar... Anem a parlar de la cara, sí. Perquè estem ja parlant d'aquest... Sí. Perquè, a veure, per què es produeixen també més separacions a l'estiu o després de l'estiu? Perquè això és una altra realitat. Res, tu per què penses que és? Per què? Doncs perquè passes més temps amb la teva parella i la coneixes de veritat.
no la coneixies ja abans i no... No, perquè coneixies el... T'havies això de mecanitzat en el teu dia a dia, estava incorporada en el teu dia a dia, formava part d'aquesta monotonia, potser, quan la coneixes més a fons, estàs més hores, més minuts, et dones compte de... Potser no és la persona. Que no et queda un altre que està amb ell o amb ella. Exacte. Tu què penses? Jo crec que, bueno, és l'estiu detonant. Perquè potser ja no la tragaves durant tot l'hivern, igualment. No la tragaves, que sí, ja no estava bé. Sí, sí, durant tot l'hivern tampoc, i, ella, pobre, i un any ella. Tampoc. I el que passa és que ja estic detonant. Que... És que a vegades l'estiu no és... Per ja per ell és que no és soci, és com que encara se t'afegeix més estrès, els nens no van al col·le tot el dia amb els nens, la parella no va al puesto tot el dia amb la parella, i segons com t'agafa emocionalment, a vegades és pitjor les vacances. És com una presó per tu. Petes i quan acaba l'estiu diu, mira, que no, aquesta no és la vida que vull. Bueno, hi ha gent molt egoista, perquè no és la vida que tu vols i suposo que la teva parella tampoc. D'aquí va sortir. No tenir un iate que fes dos, ni res. Però hi ha gent que ho manda tot a volar i no... Un estiu. D'aquí va sortir la frase, necessito vacances de les vacances. Ah, sí, i per aquí què penseu? Home, jo estava parlant la Encarna i pensava ja, la Shakira parlava de monotonia amb el Piqué, i aquests sí que tenen iates i varios, doncs imagina't. A veure, la monotonia és la monotonia. Tingues iate o no iate. Home, nosaltres ho veiem molt en el despatx, estic molt d'acord amb ells, sí que és veritat que durant el dia a dia doncs, anem tots corre que te corre, no? I la feina que tenim per arribar a tot arreu. I ho pots tapar tot. Ho vas tapant tot i dius, bueno, demà serà un altre dia. Penseu, parxes. Clar, amb les vacances passes de 1000 a 0 en un moment, et veus amb aquella persona, que és el que tu deies, Adrià, que potser ni et coneixes, però és quan has de profunditzar, perquè clar, bé que has de tenir una conversa almenys durant l'estiu, no? I també acompanya molt, i també el que veiem al despatx és que molta gent durant l'any és infidel a la seva parella, i quan arriba l'estiu, allà hi ha moltes enganxades, perquè hi ha sortides... Con quién te vas a ir de vacaciones. Claro, al mòbil, con quién te escribes, etcètera, etcètera. I això també provoca molts detonants i després de l'estiu... Veus, això no havia pensat jo, escolta'm. Nos lo expliquen todo. Caramba, o sigui, un moment pels infidels bastant complicat. Yo la verdad carezco de estas estadísticas porque como veo en todos los años, durante todo el año problemas de relaciones de pareja, no sabría qué decirte, escucho a Sandra que dice esto. Me imagino que es lo mismo, mayores tentaciones, pero ¿os acordáis de antes que era el Rodríguez? Que sí. Se quedaba de Rodríguez. Además, y ahí es cuando socialmente aparecían... estaba más. Sí, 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 sí. Voy a hacer de Rodríguez. Uh-huh. Ahora ya no, ahora somos Rodríguez y Rodríguez sí, porque Rodríguez. Trabajamos... Bueno, con... bueno, también está bien, ¿eh? Sí, no sé que tampoco, tan solo ellos. O sigui, que a veure que estigui tot repartit a la vida, escolta'm. I aquest... el estar, com estava estudiant ara, doncs cada cop els nens, fer les maletes, el viatge, a vegades que has d'estar amb la família d'ell o teva. Sí, sí, o sigui, això també. Cosins, els... que hi ha de tot. Molt estrès. Molt estrès. Això també fa... que les vacances, que hauria de ser un moment idíl·lic, sigui un turment total. Bueno, lo que hablamos antes del riesgo, ¿no? Y las tentaciones, que a lo mejor tienes ausencia de dopamina, yo voy siempre hacia la parte más de la biología, ¿no? Y de repente pues vienen otros estímulos, porque no los tienes en casa y buscas bueno, esa estimulación. Hay problemas de base, porque al Nadal també hi ha sopars de Nadal. No, però és que també, oi? Que sí. El Nadal és el més... gener sí. També hi ha moltes separacions. Al Nadal es dona el component d'estar més temps amb la teva parella, però també intervenen més les famílies polítiques. Sí. Llavors hi ha molta gent que em ve amb el comentari al gener de... Ja he dit que aquest any és l'últim, que aguanto a mis cunyados, que aguanto a mi suegra, a mi suegro... Els cunyats són demoledors. El meu no, eh? Entra ai, com mal fan els cunyats, sisplau. I les cunyades. I les cunyades. Ah, jo estimo molt a la meva, la veritat, m'ha tocat una joia. Hi ha gent que també diu, caramba, la gent que ve, que s'ho passen, estic en parella, això s'acaba. Bueno, hi ha molta gent. I després volen tornar després de l'estiu. Oi que sí, tu? Sí, el que passa que mai segones parts van ser bones. Llavors hi ha molta gent que vol intentar... Però intenció tenen, oi? Sí, sí, intenció n'hi ha. Llavors hi ha una separació prèvia a l'estiu, me lo passo bomba i quan torno intento retomar la parella. Les que tornen preciós. Acostumen a tornar perquè
és un verdader desastre. Però bueno, és el que decías un poquito tu, no? De, bueno, de colmar aquests desitjos que tens a l'estiu, de viure la vida, però clar, després quan tornes amb la parella, pues, potser l'altra parella no està disposada bueno, a aguantar. Bueno, són tentacions, no? Les tentacions del ser humà. Si t'avorreixes amb la teva parella, igual és que no és la teva parella. Està claríssim, tenir. Clar. Sí. Igual ahir no és. Igual ahir no és. Que m'avorra la meva parella, és una frase horrible. Sí. Perquè és que és el pitjor que et pot passar. Imagina't. És que als 84 anys aquí, oh, quin avorriment. Home, que no. No. Que faràs quan et jubilis, que quan et jubiles té la marinera. És un altre tema. Home, perdona, allà sí que ja són 24-7 sí. Tot l'any, eh? Aquí sí que us he de dir que tinc moltes senyores d'aquestes edats, suposo que també l'evolució social, no? Que s'atreveixen a donar el pas. Tinc moltes senyores de 60 i pico anys que precisament em venen al despatx, i no faig broma, s'ha jubilat, ara ja no l'aguanto més. No, o sigui, han anat passant, però clar, quan arriben a casa i ja no es mouen d'allà, és que moltes m'ho diuen, és que em persegueix per tot arreu. Sí, em controla que tinc a la nevera, dius que em té histèrica. O sigui, hi ha moltes dones que decideixen donar el pas quan el marit es jubila. I quan és al revés, que, no, eh? I més a més, no, perquè els homes són més... Sí, són diferents. Les dones són més llançades a l'hora de dir se'ns acabó, fins aquí hem arribat. El que passa que, clar, ja tens a la família, tothom que està a casa seva, tothom col·locat, i diu, i ara em quedaré tot el dia i això és el que em queda a la meva vida, això i també, prenen una decisió dràstica. Això també passa molt quan els fills s'independitzen, hi ha molts matrimonis que van amb síndrome del nido vacío, doncs prenen la decisió de trencar perquè és quan se n'adonen que ja no tenen res en comú. O sigui, fins llavors doncs, han anat criant els fills amb les problemàtiques que hi ha, amb les alegries també que hi ha, i quan l'últim fill marxa és quan trenquen el matrimoni. Clar, és precisament... No han alimentat el vínculo d'alguna manera. Han vivido dormiditos en las obligaciones y de... Sí. Jo sé que tothom no ho pot ser, però i és molt complicat dir això perquè no es pot generalment, però l'ideal seria tenir unes petites, encara que siguin 3-4 dies de vacances dins de les vacances sense fills, per alimentar la parella. La parella. Home, això seria, ideal. Jo sé que no tothom... Sempre tenemos que innovar, o sea, si aplica el mundo de las organizaciones, pues el mundo de las familias también, innovar, porque si no, haces así, y luego es probable que haga así. No invertimos ahora en innovación. En las empresas pues lo mismo con las familias y las parejas, tenemos que innovar. Y no se innova poniendo cositas raras y vistiéndote de enfermera, no, se innova, se innova dentro del amor. Compartir moments macos. Innovar, claro. Compartir moments macos. Porque innovamos de otra manera errónea que también luego lleva a la separación y al desastre. Tal cual, tal cual. Ara, em sembla frívol, però penso que no. No hi ha també moltes vegades expectatives de les vacances que esperes que siguin la bomba i després acabes comparant les teves amb les altres? Sí, oi? O sigui, un minut ens queda. Què penseu? Jo crec que ara passa... Comparant amb les que ves en les xarxes i tot això. És que el problema és aquest, perquè hi ha molt postureo, no?, a les xarxes socials. Llavors, clar, si tu parteixes de la base de que tot allò és real, que no, doncs evidentment examines el teu i dius, ostres, quin desastre de vacances. I per això hi ha frustració, no? Però jo crec que hem de disfrutar i, escolta, passar-ho el millor possible i ja està, i s'ha acabat. Bueno, si per mi les vacances són nada, o sea, estar bien. Sí, ja. Sin estímulos, sí. Qué gusto. Quina alegria. Sí, plena. Igual que tranquil·litat. Sí, és suficient. Caramba, doncs que ja hem arribat, us he d'acomiadar, però ja també, que ve l'estiu, a veure què tal, funciona tot, Gràcies Adrià, gràcies Encarni, gràcies Emma, gràcies Sandra. I nosaltres continuem perquè tenim ara l'última entrevista i va de música, sí. I com mai falta la música al nostre programa, doncs avui, últim dia, no podies ser menys. En aquesta ocasió ens acompanyen tots dos dels membres de The Clan, concretament Lika, creador i cantant, i Raúl León, que no és el guitarrista habitual, però que està aquí també amb nosaltres. Són una banda de rock composta per quatre components que van néixer la banda, el 2015. I des de llavors han estat treballant dur
per desenvolupar el seu estil propi i atractiu. I ens acompanyen doncs, també amb el nostre col·laborador, estimadíssim Gino Diamantini. Hola a tots tres. Hola, què tal? Hola, Gino. Hola, Mica. Gràcies. Hola, encantado. Gràcies per poder estar aquí con vosotros. Un placer. És un honor. Como banda emergente, digamos, entre que somos, sí, sí, de tener la oportunidad también, por aquí ha pasado también Megara, que sí, la Ratache, nuestra batería, nuestra productora. Por lo tanto, teníais que estar vosotros, yeah, también. Por hecho, faltaría bien. Felicidades a Robert de Megara, que ayer fue su cumple. Ah, qué bien, pues felicidades. Venga, felicidades, hombre, tú. Que cumpla mucho. Hola, Raúl. Más. Hola, muy buenas. Tú normalmente no eres el guitarrista, no, pero aquí estoy. Pero estoy encantado de estar aquí con Lika. Qué maravilla. Y yo encantado también, encantado. Pues genial. Desde el 2015 estáis. Desde el 2015, la formación oficialmente, sí, desde 2015, finales de junio de 2015, nació oficialmente The Clavin. Qué maravilla. Y en 2016 ya creasteis el primer... El primer disco que se llamaba, de hecho, Illusion of Your Life. Y fue un poco, como siempre, el primer disco, un poco la novedad. No teníamos aún ni un matiz elegido, ni una influencia. Entonces, es un purpurrí, un poco de cosas, entre baladas y demás. Y ya después, bueno, como siempre, la madurez, empieza a explorar sonidos, te fija más en otras bandas y demás. Y fue en 2018 cuando efectivamente entró Ratache como batería, no oficial, pero batería de sesión y productora, que en aquellos tiempos Ratache tocaba en una banda de metal llamada Anchor de Tarragona, y desde que entró ella entonces ya nos empezamos a fincar con un matiz más... Un estilo más propio. No rock, más metal alternativo, más, digamos, influencias de bandas famosas conocidas como Three Days Grace, Stone Sour, Three Doors Down, y ya, digamos, manteniendo una línea. De hecho, si escucha ya el primer disco y el segundo disco, hay un abismo de por medio, ¿no? Y también se nota también la madurez, digamos. Empezamos como, bueno, ya hombres y todo, pero se nota ya la madurez a nivel musical. A nivel musical y a nivel de ya, grupo. A nivel de grupo, bueno, a nivel... Porque además, desde 2015, sois cuatro, pero cada uno, tú eres italiano. Sí. Tu nombre te llamas Stefano. Stefano. O sea, Lika es el nombre. Lika, bueno, pero cada uno sois de un sitio diferente. No. Eso fue en 2015. Cuando empezó la banda, parecíamos una banda de la ONU, porque era un italiano, un catalán, un iraní, un uruguayo y un argentino. ¿Y ahora, hoy por hoy? Y hoy somos yo italiano, Alejandro es el batería guión guitarra actual, que es de Calafell, de catalán, Marc catalán. Y Runo, Andreu Runo, que es brasileño, pero se mudó aquí con 3 años, pero es brasileño. Vull dir que també és català, ja. Vull dir que sí, la ONU ja ha desaparegut. De hecho, somos 4 oficiales, pero de cara al concierto siempre somos 5. 2 guitarras, un bajo, batería y voz. Qué maravilla. Además, hablando de conciertos, en junio habéis participado en un concierto con más de 40.000 personas. Eso fue yo. ¿Fuiste tú? En junio, el 3 de junio, de hecho, me invitaron desde Rock FM. Hice un casting para Rock FM en marzo, que lo gané, y tuve la oportunidad de participar en Rockin' Mill, que es la banda más grande del mundo, y fuimos 1.000 músicos tocando en el Civitas Metropolitano de Madrid. Por cierto, ¿podemos escuchar algún trozo de la canción que queráis? Vosotros elegís, mandáis vosotros. Pues Raúl, que está, gracias, No, porque desde luego te llamo Lika. Me pide ayuda. De hecho, estando el lunes, todos los de mi banda trabajaban y sí. Bueno, dije, oye, yo como soy de aquí de Sabadell, pues mira, ya está. El de Sabadell, porque además lo que tenemos de lo malo nuestro es que nosotros vivimos cada uno el quinto vino, porque Alejandro, el guitarra, para tocar. Sí, el guitarra guión batería vive en Calafell, sí, sí. El otro en Sitges, el bajista en Blanes. Y Ratache. Pero tenemos a Raúl. Y así Ratache en Huesca. En Huesca. Pues venga, vamos a la guitarra en mano. Night and Haze. Muy bien. Dedicada a mi abuelo, a Lanet, para no olvidar el 44. Pues y nada. Y dedicada a mis abuelos también. Qué bonito. Pues cuando queráis. Vale. 1, 2, 3. Reason of an intense cold under my skin. A train full of souls. Trip without return, a memory that will never be erased. We are like brothers, touched by stones under on our skin. This empty silence, still in this place of darkness
champagne in this night and place where my soul is surrendering by an eternal damnation, a trip to an endless void in this night and place where I saw alone and scared in the deep of myself. I know that I've been back from this hell. My dreams, is that the end? My life, my dreams, my freedom, is that the end? I refuse, I can't believe it. Even doubt, I'm afraid I will fight to be free. In this night and haze where my soul is surrendering by an eternal damnation, a trip to an endless void. In this night and haze where I saw alone and scared in the deep of myself. I know that I've been back from this hell. Quin sentiment. Que maco, quin sentiment. Sentiment. Gràcies. Lika, eres puro sentimiento, eh? Ja, yeah, a saco. Ja, yeah, a saco. Yeah, yeah, yeah. A saco. Yeah, yeah. Tu compañero, a saco. Totalmente. Todo, totalmente. Todo, sí, sí. Pues es una maravilla, de verdad, encontrar y toparte con gente con sentimiento que mira a los ojos y ya ves ahí el corazón absolutamente. Porque lo tienes a flor de piel y se recibe. Qué maco, pero qué bonito, ¿eh? La madre, es que... No, no, es madre. Verdad. Esto es una canción también, sí, ¿eh? Sí, sí, hacemos una canción. Impresionante, no, en serio, ¿eh? Es que en el fondo soy poeta. En los ojos... No, no. Sí, sí. La... Todos tenemos un poeta dentro. Sí, gracias, Lika, gracias, Raúl, y gracias, Gino. De hecho... Último programa de la temporada, Gino. Bueno, pues res, cap a la platja, ¿no? Oh, cap a la platja. Gràcies, moltes gràcies. Tres. Gracias. A vosotros. Y de hecho, como siempre decimos, el eslogan de The Climb es que todos somos parte de este círculo imperfecto. Maravilloso. Círculo imperfecto. Gracias. A vosotros. Muchas gracias, ¿eh? A vosotros. Doncs, família, fins aquí el programa d'avui, l'últim d'aquesta tercera temporada. Sisplau, en aquest estiu, que s'han de cuidar, que han de gaudir del sol, de la família, dels amics, de tot plegat, fins i tot de vosaltres mateixos. Que siguin molt, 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 molt feliços. Petons. We'll be right back.